Alegoria a la sardana. 1965. Obra d'Ernest Maragall i Noble. L'Alegoria a la sardana és una escultura d'Ernest Maragall i Noble, de 1965, ubicada als jardins de Joan Maragall. Al pedestal podem llegir un poema: "Tota ma pàtria cabrà en eixa anilla, i els pobles diran: la sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan." L'Alegoria a la sardana és una escultura d'Ernest Maragall i Noble, de 1965, ubicada en los jardines de Joan Maragall. En el pedestal podemos leer un poema: "Toda mi patria cabrá en esta anilla, y los pueblos dirán: la sardana es la danza más bella de todas las danzas que se hacen y se deshacen." Si vols estar al dia dels meus vídeos per Barcelona, subscriu-te al canal Baxiro News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Baxiro News y compártelos en la red.